Nou accident amb víctimes mortals a les carreteres de Mallorca. Una persona ha perdut la vida avui de matinada quan el cotxe en què viatjava ha topat amb un altre vehicle en el quilòmetre 1,5 de la carretera MA3640, a Alcúdia. Segons el 061, la víctima, que viatjava amb altres dues persones, ha quedat atrapada al cotxe. A l'accident han intervengut tres ambulàncies, a més d'efectius de la Guàrdia Civil i dels bombers. Els acompanyants han resultat ferits lleus i han estat traslladats a l'Hospital de Mallorca.